Bon dia, em dic Carolina Godino, treballo a l'Institut Català d'Oncologia i sóc infermera. Nosaltres, des d'aquí, un grup de professionals, us volem proposar una idea que creiem molt innovadora pel vostre concurs. La idea seria crear un pal de sèrum interactiu. Aquest pal de sèrum ha de millorar la seguretat del pacient i ha de millorar la feina del dia a dia de l'equip d'infermeria a les unitats. El que necessitem que tingui és diversos endolls, perquè tenim diferents bombes d'infusió que necessiten connexió a l'electricitat. També estaria bé una connexió USB, també estaria bé una petita prestatgeria per deixar als pacients les seves pertinences. Necessitem unes rodes i una base que tinguin molt de suport, perquè el pal normalment és molt llarg, ha de ser molt llarg, perquè portem diverses bombes d'infusió, tingui estabilitat i no caigui. I després necessitem també que al mateix suport de la base hi hagi suficient espai i una subjecció forta per portar les bales d'oxigen. No sé si això us sembla un repte molt difícil, però creiem que ho podreu fer molt bé.